Lucio. Bueno, me llamo Tom, Pedro. Bon dia, Jaume. Bon dia. Vull dir que ara ho has sido bastant ben tocat, perquè el gol arriba, no sé si trobes, quan estava millor, quan semblava que si fos un poc controlada, havien arribat les ocasions, i amb una, no sé si genialitat o també una acció seva, ha arribat el gol, però estava bastant bé en aquell moment. Sí, jo crec que hem estat bé tot el partit. O sigui, ja no record una altra parada del nostre porter que li va a ser mans i no recordo altra ocasió de l'Ibis en tot el partit. I en canvi record 4 o 5 ocasions molt clares del Baleares. Llavors jo crec que hem estat bé tot el partit, però no hem estat capaços de aconseguir la victòria, a pesar de que hem fet tot el que està dins els nostres mans per aconseguir-la. No, desesperar no, però sí que comença a fer mal. Comença a fer mal de veres, sobretot pels jugadors. Perquè si un vol la setmana i si un ha vist el partit, jo crec que no se'ls pot demanar una gota més de lo que hem donat. Feim palo, generam ocasions, el seu porter fa parades espectaculars, defensant beníssim, quan mos toca bloc baix, tothom s'hi ferra. Bueno, és que jo no sé què més els poden demanar a aquests jugadors que el que hagin fet avui, simplement que el baló no entri. Bueno, això és part de jo, que el baló no ha entrat i és culpa nostra que el baló no hagi entrat. No cerquem aquest tipus d'excusa, només faig un anàlisi del partit, no m'estic excusant amb absolut en res. La situació cada vegada és més complicada, però tu com a entrenador suposo que l'objectiu és mirar que l'equip no se'n vagi mentalment i que segueixi competint com ha fet avui. Sí, sí, és el que mos toca. O sigui, som professionals d'aquest deport, nosaltres estem obligats a demà a ser germós i a pesar que estarem fotudíssims, venir aquí, fer feina i preparar-nos pel següent partit, defensar una afició, un club, defensar la gent que mos palla, pues, estem obligats a donar el màxim del que tenim. Maldament, te torno a repetir, no és fàcil, lo d'avui costa de superar, joder. Nosaltres podem estar fotuts avui i podem estar fotuts demà, però aquesta plantilla no mullarà ni un segon, fins en el darrer dia, passi el que passi. És, o sigui, no és el meu objectiu, és la meva obligació. Aquesta plantilla doni 100% de lo que té, però no serà gens difícil, perquè són grans professionals. Llavors no serà difícil. Una altra cosa són els resultats. Jo aquí no puc prometre res. El que sí que puc prometre és la feina, la dedicació fins en el darrer segon. Me fa molt de mal sentir que no m'ho mereixen dur l'escut, ho respect moltíssim, però ja me fa mal perquè jo veig, és que si tots els que heu vist el partit, ja està clar que esteu a opinar són jo. Però, joder, ja m'agradaria que la gent que heu vist el partit valoreu si el Balearen no ha donat tot i si no ha fet un bon partit contra la millor plantilla d'aquesta categoria. Joder, vamos, anàvem amb una derrota i la mos hem de veure. Si ja me fa mal, i els respecto moltíssim i respecte lo millor la gent que mos demana més perquè vol que donen més i ja els entenc i els respecto moltíssim, no, però me fa molt de mal, no puc negar que ja me fa mal això. Llavors, per què me fa mal? Si nosaltres mos rossegéssim el mig d'estiam,
no te fa mal. Però del moment que tu veus el teu equip dona tot el que té, jo me sap molt de greu que aficionats pensin això dels seus jugadors. I ho dic així com m'ho sent, però sense retreure i respectant moltíssim els aficionats que puguin pensar això. És que quan analitzem ocasions, nosaltres en sols dos darrers partits duim 8-9 ocasions claríssimes de gol, diumenge passat també feim dos palos, avui feim un palo, el seu porter fa una parada espectacular, tenim tirs que surten i ells agafen un balon de fora de l'àrea i la teclaven a l'altre palo. Bueno, futbol, futbol, i tots els que estem de dins sabem que aquestes coses poden passar. Per gestionar, no, perquè era molt fàcil gestionar la plantilla del Baleares. Molt fàcil, molt, molt. De les plantilles més fàcil de gestionar fins a dia d'avui, que jo he tingut com a entrenador, perquè són grans professionals, doncs repetir. La classificació ens està posant allà on estem. Ojo. Tots som culpables de la classificació que tenim en aquests moments. Però no es per deixades ni és per falta de llanes de girar aquesta classificació. De moment no m'ordona. De moment no m'ordona i feim tot el que podem. Només? No? Gràcies.